El que nosaltres intentem amb el nostre negoci és transmetre molt els valors que nosaltres creiem que són els valors de la nostra illa, que és una manera de veure les coses amb calma, des de la perspectiva de la natura i des del respecte. Soc la Catalina Florit i juntament amb Antoni Bosch, que és el meu company, fa 20 anys vam començar aquest projecte que es diu Cavalls Son Àngel. Els nostres cavalls viuen a Son Àngel. Son Àngel és una finca que hi ha al nord de Ciutadella, és una finca que té 260 hectàrees i des del punt de vista de que un cavall el que només té per ser feliç és altres cavalls i tenir prou espai per moure, per interactuar, per prendre decisions, doncs els nostres cavalls estan sueltos tot l'any, estiu i hivern, les condicions ho permeten, i tenen pastura quan n'hi ha, si no els hi suplementam, i el que fan és relacionar-se entre ells i això els hi dona un equilibri mental que és molt important perquè les rutes siguin segures. Les nostres rutes no són només rutes a cavall, sinó que com fem aquestes rutes de 5 dies que inclouen allotjament i donem molta importància a tot, tant a l'allotjament, que sigui un allotjament que identifiqui molt el que és la nostra illa, agroturismes, hotels rurals, hotels d'interior, però molt respectuosos, més petitons i que cuiden molts detalls, i després tot el que és la gastronomia i donem moltíssima importància perquè creiem que és un punt molt fort de la nostra illa i hem vist que la gent ho valora molt i de la mateixa manera que nosaltres ho valorem, ho volem donar a conèixer a la gent que ens visita. Això fa que intentem sempre generar una economia circular, vull dir, que nosaltres, els nostres col·laboradors, són gent que nosaltres pensam i ens asseguram que tinguin la mateixa mentalitat que nosaltres, que reverteixen, que pensen a llarg termini, que no pensen en un benefici immediat i el futur ja veurem, sinó que el que volem és que les generacions venideres puguin també viure de la nostra illa i intentar-la respectar el màxim possible. Llavors, el que intentem és que el turisme i el local puguin conviure bé i que un se'n beneficiï de l'altre. No només anar a prendre recursos, sinó intentar trobar un equilibri que ens beneficiï a tots.